L'ofici de carboner s'havia exercit durant segles a Cànoves i va desaparèixer quan van arribar les calefaccions elèctriques i de gas. Cada dos anys, l'Associació Cultural El Suí torna a fer carbó com es feia a principis del segle XX. 30 tones de llenya el serviran per recuperar l'ofici del seu passat. I després d'aquí ja ho portàvem a Cardedeu, a Granollers, allà on fos, ja ho veníem, en els carboners, que abans això cap a Barcelona, bueno, tot arreu en portàvem. I fins l'any 52, em sembla que em van fer de carbó, encara. Sí, i llavors ja va sortir això del butà i tota aquesta història. Ja se'n van anar a Norris i després ens van haver de dedicar, en vez de carbó, a fer-ho amb llenya. I l'economia del poble, en part, funcionava a través, del carboneig. Amb això vol dir que s'empleava molta mà d'obra, eren carboners de professió, la majoria, d'altres que només anaven a tallar a fer jornals, que molts eren els mateixos pagesos del poble, de cases petites, que no podien subsistir només amb el que feien de la casa, amb l'agricultura i la petita ramaderia que tenien, i a l'hivern, sobretot, anaven a fer jornals a bosc. Pujaven amb les destrals penjades a l'esquena i anaven a tallar alzines, anaven a tallar boscos de ribera. Part dels carboners, doncs, hi havia els traginers, que també hi havia gent del poble, bastanta gent que tenia matxos i carros que traginaven aquest carbó que es produïa a les nostres muntanyes. Una de les feines dels primers dies de la carbonera és deixar la pila feta per encendre-la uns dies més tard. Aquí hem fet un petit obsequi, un record.